Hola, hola, aquesta funció que veieu aquí ja sona, es diu funcions de proporcionalitat inversa. Anem a veure com es grafica i quines característiques té. Bé, teniu aquesta funció que no sempre és així, però més o menys. Anem a fer aquesta exactament, aquesta forma, i igualar un número entre x. Hi ha més variants, x menys 3, x, però només farem aquesta. I igual a un número entre x. Llavors, la x no pot valdre 0, perquè ens donaria error a la funció, això també ho veureu més endavant. Per tant, no hi ha funció en x igual a 0, és a dir, hi ha símptotes en x igual a 0. Veieu que s'apropa, però no toca. I aquesta funció té un nom que es diu hipèrbole. Llavors, anem a veure com es fa el gràfic. Per exemple, representa aquesta funció. Normalment la poso en color, però la veieu aquí. Llavors, són els mateixos passos que altres funcions. Fer la taula de valors i dibuixar. Pensem una mica. Si sabem que aquesta funció pel 0 no passarà, posarem el 0 a la taula de valors? No, és impossible. Per tant, haurem de posar números més petits que 0 i números més grans que 0 per poder dibuixar aquesta zona i aquesta. Altra pregunta, posarem números molt seguits? No, perquè només podrem dibuixar un tros de corba, per tant posarem números espaiats. Llavors anem a ficar, posaré 3 d'aquí i 3 d'aquí. Algun enganxadet i alguns més llunyans. Per exemple, anem a posar el menys 1, el menys 4 i el menys 7. I després números més grans posaré el mateix pel contrari. I ara substituïm. Recordeu que serà 8 entre menys 1, 8 entre menys 4, sí? Només es substituir aquest número 1 aquí, a la x. Llavors aquí serà 8 entre menys 7 i el mateix aquí baix. 8 entre 1, 8 entre 4 i 8 entre 7. Si substituïm a la calculadora ens donaria aquests números i ara només ens queda fer aquests punts aquí i dibuixar-la. Comencem per aquest, menys 1, menys 8. Ho marco primer amb la fletxa, menys 1, menys 8. Per tant, aquí seria el primer. El menys 4, menys 2, menys 4, menys 2 seria aquí, sí? Menys 4, menys 2. I menys 7, menys 1, 14, menys 7, menys 1, 14. Com podeu veure, serà menys 1, 14 per aquí. Menys 7, menys 1, 14. Com podeu veure, ara ja puc dibuixar la funció, més o menys. Farà així, més o menys, val? Si voleu saber per on passa d'aquí, haureu de buscar un altre punt intermig. Ara, després, continuem amb l'1, 8, o 8, que és aquí, el 4, 2, que és aquí, i el 7, 1, 14, 7, 1, 14. Per exemple, ara vaig a buscar com seria si fos 2. Seria 8 entre 2, que és 4. Llavors, el 2, 4 seria per aquí. I ja tenim més aproximada la corba, val? Els punts els podeu escollir vosaltres, per tant, hi ha total llibertat, però que us serveixin per dibuixar-la perfectament. Doncs fins aquí seria la hipèrbole i ens veiem a la pròxima. Adeu!